El dilluns podem... Procés d'elaboració del còctel Molotov. Pero lo pongas dos, tío. Sí. No, dos. Mira, fer un fora més gran, si no, no rebenta. Jordi, el dilluns me pero lo dos a bomba la al vez. instituto. ¿A dónde a la vez? Bomba. A saco. Uno per costat i l'altre per l'altre costat, sí senyor. I llàstima me lo de dau. Anem a tirar tota l'artilleria. Això sí que podíem fer-ho, uno per un costat i l'altre per l'altre. Això sí. Tu no has explotat a la vez. No? Jo posaria el més potent. El més potent. No, jo posaria dos. És que el més potent... Bueno, pero con dos mecheros y a la vez. Es que el problema es que si clavem els dos, explotarà el que menys metxote. El que menys metxote, que és el menys potent. I després l'altre. I després l'altre ja no n'hi haurà meló. Sí, sí n'hi haurà. no podem encendre. Espera't. Espera, no, meló. Con uno y si no... Vale, va, això ja està bé. Talla-li la cua això que té ahí. Adiós, Cuba. Voy a petardo a la cama de... Super heavy, es super heavy. Super. És un especial. Va, Gototo. Va. Ara en això li pegue jo un toque cap a dins. Tira, encieno. Apreta cap a dins. Apreta. No, encén-lo. Taula. Pero que no pasa nada. Com a molt partidan... Ara, què pot passar així? Ui. Pot passar de tot. Ui. A lo millor, dins d'un parell d'anys tindràs així un melonat. Un melonat increïble. Va, tira. Oh, serà el burro. Ho sabies. Y suéltalo. Sí. Ese que le doy yo desde así. Espera. Se cala en la mà. Espera que li pega la mano. No, espera. Tinc una idea. Tírale. ¡Oh, dice la cámara ahí, sí señor! Hòstia puta. Està grabant. A veure si tenen mala idea. Com la càmera està ja per tirar la brossa. Sí, Jordi. Però que tampoc ve, ¿No tenéis un mechero? Hòstia puta. Tío, a ver si que me voy a decir. Igual la càmera se'n va a la merda, però és igual. Puta! Hòstia, anem a veure la repetició.